Bon dia, sigueu tots benvinguts al canal Ecolinguist. Avui veurem com de bé es pot entendre el català amb altres llengües romàniques com l'espanyol o el francès. Jo em dic Jan, sóc estudiant d'enginyeria aeroespacial i m'agraden molt les llengües. En parlo més de 5 i avui us parlaré en català tota l'estona. Com esteu vosaltres? Hola, mi nombre es Marco y soy originario de México, pero crecí en Inglaterra, México y Estados Unidos y ahora vivo en Francia. Hablo español, francés e inglés y estoy aprendiendo italiano junto con una de mis favoritas, Interlingua, que hay un video aquí. Tengo un canal de YouTube donde ayudo a emprendedores o entrepreneurs, donde hablo sobre tecnología nueva y podcast con personas que están cambiando el mundo y gracias por invitarme. Bonjour, je m'appelle Max, je suis québécois d'origine, mais j'ai habité à la grandeur du Canada. Je parle français, je parle anglais aussi de façon bilingue et je parle allemand au niveau intermédiaire. Molt bé. Avui presentarem un repte de diverses paraules que us presentaré a poc i us donaré pistes, indicis per poder endevinar aquestes paraules. Anirem d'un nivell més abstracte fins a pistes més fàcils. I bé, si esteu a punt, començarem amb la primera paraula. Aquesta és una criatura petita que hiberna durant els mesos de fred, els mesos que fa fred. Aquesta criatura sovint es pot trobar en estanys, llacs o en un bosc. Se sap que alguna d'aquestes espècies d'animal poden ser verinoses i tenir diversos colors. També acostumen a ser de color verd i tenen les potes posteriors llargues i acostumen a saltar. ¿Acostumbran a saltar? Sí, és un animal que és molt característic per saltar. És un animal petit. Donc, c'est un animal qui vit... Est-ce que c'est un animal qu'on peut retrouver dans plusieurs environnements? Sí, és un animal que es troba en diversos ambients, però és conegut sobretot per ser petit, de color verd i que salta. És un amfibi. Ok. ¿Es muy pequeño? Sí, pot ser molt petit. Viu habitualment en llocs on hi ha aigua. ¿Le gusta mucho nadar? Sí, és un animal que nada i pot nedar per l'aigua o també pot anar per terra. Però habitualment salta. Teniu alguna idea de què podria ser? Doncs bé, si teniu una idea podeu escriure-la i anem a veure si hem encertat. Oh! Molt bé, doncs comencem amb el Marco. Ok. Pues como dijiste que era una criatura que le gustan los lagos, que hiberna, que vive en el bosque, tiene muchos colores, le gusta saltar, y vive en el agua y en la tierra. Lo que yo puse fue rana. Max? J'ai cru comprendre, c'est un animal qui vit dans l'eau, dans la forêt, un petit animal. J'ai cru comprendre aussi que c'était un amphibien. Donc, le mot que j'ai, c'est grenouille. Molt bé. En català, nosaltres diem granota. Granota? Granota. Veig que s'assembla bastant al francès i en espanyol és una mica diferent per això. Sí. Molt bé, doncs anem a per la segona paraula, el segon mot. Això és un objecte que és portàtil. Aquest objecte té una petita anella que es treu per poder fer servir-lo, aquest objecte. Aquest objecte s'ha de fer servir o substituir o reemplenar després de cada ús, després d'haver-lo utilitzat. Serveix per evitar que petits incidents es puguin convertir en emergències greus. S'acostuma a trobar en passadissos d'edificis grans
o a les entrades, com ara les portes d'entrada o sortida o portes d'emergència. I habitualment és de color vermell, de color roig. Teniu alguna idea? Donc, c'est un petit objet. C'est petit. És de mida mitjana. No és ni molt gran ni molt petit. OK. Donc, de taille moyenne. Et c'est fait de quel matériel? Est-ce que c'est fait de bois, de métal? Habitualment està fet de metall i està relacionat amb les emergències. ¿Es algo que la gente usa cuando hay peligro? Sí. Habitualment és un aparell que en cas d'emergència o en cas de risc es fa servir per protegir les persones. Aquest aparell conté un líquid o una substància dintre que serveix per evitar que un foc es propagui. OK. També aquest té una boca o una mànega petita per poder dirigir el contingut d'aquest objecte cap a les flames y poderlas extingir. O sea, como algo que de donde sale un tipo de como espuma para ayudar a la gente. Exacte. Salvar. Ah, ok. Donc, c'est quelque chose qu'on peut avoir à la maison, mais aussi au bureau, à l'hôpital, dans d'autres endroits. Okay. Sí, exactament. Habitualment acostuma a estar regulat per llei que en determinats edificis o llocs n'hi ha d'haver per protegir les persones. Molt bé. Podeu escriure si teniu alguna idea. Listo. Molt bé. Doncs comencem amb el Max. Ce que j'ai compris, c'est que c'est un objet de taille moyenne, fait de métal, qui peut servir à se protéger contre des dangers et qui produit un type de fumée ou de mousse. Donc, j'y vais avec extincteur. Marco? Yo también, sí, un objeto portátil, puesto por la ley para proteger a la gente, en incidentes, se puede encontrar en cualquier lugar para, si oficina, como dijo Max, hospital, escuela, y yo puse extinguidor. Molt bé. En català tenim extintor. Com veieu, és similar en els dos idiomes, en els tres de fet, i hem encertat tots. Així que molt bé. Doncs bé, passem al tercer mot, la tercera paraula. Aquest és un nom, és un substantiu que es refereix a una cosa que es pot fer a esquenes d'algú. És un so que una persona pot fer, per exemple, durant una pel·lícula per evitar molestar les altres persones. S'utilitza per transmetre informació potser privada o confidencial perquè els altres no escoltin. I s'acostuma a transmetre o a parlar a veu baixa, tapant amb la mà la boca i apropant-nos a l'orella de l'altra persona. S'acostuma a fer servir també aquest tipus de so o aquesta manera de parlar en biblioteques o en zones d'estudi o llocs on s'hagi de fer silenci. ¿Teniu alguna idea? ¿Es una acción humana? Sí, és una cosa que tu fas per parlar amb veu baixa. Donc, c'est une action qui implique seulement 2 personnes ou un plus gros groupe de personnes? Habitualment és entre 2 persones, però pot haver-hi més persones al voltant que puguin escoltar-ho. Es algo que se hace para hacer para no molestar a las demás personas. Sí, exacte. S'utilitza per no molestar a altres persones en un lloc que s'hagi de fer silenci
o també per explicar un secret. És una cosa de la veu, és una manera de parlar. Habitualment en veu baixa. Et c'est quelque chose qui peut se passer au cinéma, dans un film ou à l'extérieur. És una cosa que pot passar a molts llocs, per tot arreu, però si vas a veure una pel·lícula en el cinema, si vols parlar amb la persona que hi ha al teu costat, parlaràs en veu baixa d'aquesta manera. Como para ser cortés en una película para que los demás puedan escuchar. ¿Es eso? Sí, Cortesía, por cortesía. sí. És per ser amable i per no parlar molt fort, amb un volum molt alt i que pugui molestar les altres persones. També s'utilitza per explicar una cosa privada a una sola persona o a poques i que altres no ho sentin. Si teniu alguna idea ho podeu escriure. ¿Quieres que explique? Sí, endavant. Ok. Pues como dijiste, es un sustantivo. Se hace cuando estás en una película y no quieres molestar a las demás personas por cortesía. Se dice a la oreja, se dice de voz baja, y es una acción humana. Entonces, creo que esta es la palabra exacta, pero espero, susurrar. Max? Ce que j'ai compris, c'est que c'était un nom qui décrit une action qui se déroule habituellement entre deux personnes, où il y a une personne qui parle et une personne qui écoute. Donc, il va avec dialogue. En català tenim xiu-xiueig. Xiu-xiueig. Ah, como en francés. Chuchoter, c'est ça, OK. Donc, c'est pas juste un dialogue, c'est parler plus bas. C'est ça, Sí. c'est le bout que j'avais pas compris. El Marco ha encertat la paraula i tu, Max, hi estaves molt a prop, però tenies alguns indicis de què podria ser. Molt bé. Pero muy cerca, muy cerca. Molt bé, doncs si voleu, anem a per la quarta paraula, el quart mot. Això és un passatemps clàssic que transcendeix en moltes generacions. És una activitat que tothom ha fet i que és molt antiga. Aquest passatemps pot ser jugat per nens, per criatures, d'un rang molt gran d'edat, des de molt petits fins a molt grans. Per aquest joc no cal portar cap mena d'equipament, no cal portar-ne, només cal que hi hagi jugadors, persones que vulguin participar en aquesta activitat. Es pot jugar a l'interior o a l'exterior i requereix córrer, anar ràpid i tenir bons reflexos. Est-ce que c'est une activité, c'est ça? Sí. Ou un lieu? No, és una activitat, concretament un joc. Et c'est une activité qui peut être faite par des gens de plusieurs âges ou surtout des gens plus jeunes? Ho pot fer tothom, però sobretot és un joc que hi juguen els nens petits, les criatures. ¿Y es un deporte? No és un esport, és un joc que fan servir els nens. Habitualment, les regles d'aquest joc consisteixen que hi ha una persona que atrapa o persegueix les altres i les altres persones han d'intentar no ser atrapades, és a dir, d'intentar fugir, escapar-se i arribar a una zona segura. Ok. Ok. Donc, c'est une activité qui se fait en paire, c'est ça? Hi pot jugar molta gent, més de dues. Oh, plusieurs personnes, ok. Y es un juego que normalmente los niños juegan. Sí, exacte. És un joc que hi ha jugat tothom, molta gent, també per tot el món, perquè és un joc molt simple. Hi ha una persona que corre per atrapar les altres persones i les altres s'han de salvar.
¿Hay otra persona que salva a los otros? Pot haver-hi diferents regles d'aquest joc segons el lloc del món on es jugui, però pot haver-hi una figura que salva a les persones que han estat atrapades. Ok. És un joc molt comú. Très commun. Et c'est une activité qui se fait à l'extérieur? Sí, habitualment es fa a l'exterior, però també es pot fer a l'interior d'un edifici on els participants es poden amagar per no ser trobats. Est-ce que ça implique un ballon? No necessita cap mena de material, ni pilota, ni res de res, només les persones. Okay. És un joc que se centra sobretot en descobrir on està amagada una altra persona i atrapar-la. La segunda palabra que dices amarrada es escondida. La persona está escondida. Sí, hi ha un amagat, significa que una persona està en un lloc on no el poden veure, on està fora de la vista de l'altra persona. Ah, ok, es otro juego. Es un juego de yo ir a buscar a las demás personas y atraparlas. Sí, exacte. Ah, ok. Molt bé. Doncs podeu escriure? Molt bé. Max, si vols començar. Donc, ce que j'ai compris, c'est que c'est un jeu entre plusieurs personnes. Ça se joue surtout entre enfants, des enfants. Ça peut se jouer à l'intérieur ou à l'extérieur. Et ça nécessite d'attraper quelqu'un avec les yeux fermés, si j'ai bien compris. Donc, je vais mettre cachette. Molt bé. Marco? Yo entendí que era un pasatiempo desde hace mucho tiempo, que los niños especialmente juegan, que es un juego que se puede jugar entre un pequeño grupo o un grande grupo y que las demás personas se tienen que esconder y uno encontrarlas o atraparlas. Entonces, yo puse escondidas. Molt bé. Sembla que heu encertat els dos. En català diem tocar i parar. Tocar i parar. També hi ha una altra variant que es diu fet i amagar, que es basa en el mateix. Hi ha una persona que busca, hi ha altres que s'amaguen i altres que es salven. Però es poden dir d'aquestes dues maneres. Tocar i parar o bé fet i amagar. I sembla que hem encertat a tots. Ah, sí, tienen más reglas en Catalunya, parece. Potser és la manera de descriure-ho que pot ser un joc difícil al principi d'en recordar-te o de pensar-hi, però sí, pot ser diferent. Molt bé, doncs anem a per la cinquena paraula. Aquesta és una eina, és un objecte que pot produir-te tant alegria com frustració. És un objecte que és bastant imprescindible a l'hora d'enviar un paquet per correu. També és important per passatgers que han d'agafar un avió per poder mirar que el seu equipatge, les seves maletes, no passin del límit. També es fa servir quan estem cuinant, quan estem preparant menjar, si seguim la recepta que utilitzem aquesta eina i ens assegurem que la recepta s'està seguint correctament. També serveix per persones perquè ens hi posem a sobre trepitjant aquest objecte i podem veure si, per exemple, estem seguint correctament la nostra dieta o exercici. I serveix per mesurar. Mesurar? Sí, per obtenir una quantitat. Donc, c'est un objet qu'on utilise dans la cuisine. Bon. Okay, pour préparer la nourriture. C'est un objet qui peut causer des frustrations. Sí, en alguns contextos, si portes molt de temps fent dieta i exercici i tu mesures aquest aspecte de la teva persona, potser no hi ha hagut progrés i pots estar frustrat. És un objecte molt comú que es troba en totes les cases.
serveix per mesurar. Et ça mesure un volume ou est-ce que ça mesure une quantité, un poids? És un objecte que mesura com de pesat o lleuger és una cosa. Està pensat per mesurar el pes. OK. Et on peut mesurer d'autres objets ou d'autres personnes? Pot mesurar qualsevol cosa depenent del tipus d'aquest objecte. Pot mesurar objectes, persones, moltes coses. Des animaux. També. Y además para confirmar, es algo donde puedes poner comida, puedes poner, checar las cantidades de una receta y también para pesar persones. Sí. Sobretot s'utilitza per conèixer el nostre pes. Quan pesem nosaltres. I obtenim una mesura amb números. Ok. Si teniu alguna idea, podeu escriure. Molt bé. Marco, si vols començar. Ok, pues yo entendí que es un objeto que causa alegría y frustración al mismo tiempo para ciertas personas. Es pequeño, bueno, tal puede ser pequeño, puede ser usado para pesar las maletas antes de viajar, para ver si tienen el peso correcto. Y para hacer recetas, para saber las cantidades correctas de recetas y para saber si tu dieta o ejercicio está funcionando o no. Entonces, lo que yo puse fue una báscula. Max? Donc, j'ai compris que c'était un objet qui sert à mesurer le poids de personnes, d'objets. Ça peut mener à de la frustration aussi, présumément, quand on mesure le poids des personnes. Donc, j'y vais avec balance. Molt bé. Sembla que ho hem encertat tots dos, perquè en català és balança. Balança. De hecho, también en español se podría decir una balanza. También una... Sí, hay como 2 o 3 palabras para esta palabra. Interesante. En français aussi, pour mesurer le poids de personnes en particulier, il y a le mot pèse-personne pour peser. Great. So we reached the section of this video, the section of the challenge where we can switch to English for a little bit and discuss what just happened. You guys did a really good job. You guessed most of the words, except maybe from Max, I think. You missed one. Yes, that's right. I missed one. Yeah, so how was it for you, Max? Did you understand a lot of Catalan? I understood more than I was expecting. So that was a very nice surprise. I think what helped me a little bit as well was when Marco explained some of what he understood in Spanish. So I found that it was a little bit easier for me to understand Spanish maybe than Catalan. But yes, I'm surprised by how much I was able to understand. Mm-hmm. Yeah, and Marco, what about you? Yeah, it was... Actually, for me, it feels like it's kind of like a mix of Spanish and French, Catalan. Like sometimes they say Italian and French are very similar, but I think Catalan is like right in the middle, and it's really, really cool. I've always wanted to do know more about Catalan, so I'm really happy. And yeah, I felt like it was easy to understand. Mm-hmm. Jean, what about you? Did the challenge go as you expected? Well, it actually went much better than I expected because I thought maybe it would be a little bit difficult with the hints that were maybe very different with other languages, but it went really well. They guessed almost every word, and I'm very satisfied with this. Thank you very much, guys, for making this video possible.